12 a Organyà i a les 6 a la Seu. Gràcies, autoritats. Gràcies, secretari de Política Lingüística, Francesc Xavier Vila. Gràcies, president del Consell Comarcal de l'Alt Urgell, Josefina Lladós. Gràcies a l'Ajuntament d'Organyà i gràcies també a l'Ajuntament de la Seu. Avui hi ha un relleu pactat amb l'alcaldia, però sabem que l'alcalde de la Seu ens acompanyarà a la tarda, l'alcalde i parlamentari Jordi Fàbrega. I a Organyà, pel mateix motiu, l'alcalde ha d'anar a la Seu i ens acompanyarà la regidora de Cultura, Maite Argeric. Gràcies a tothom per haver vingut. Ens alegra de tenir també entre nosaltres en Joan Anton Ravella, que és un dels experts en els primers textos de llengua catalana. Ens alegra veure-us a tothom, però jo destaco que també tenim en Joan Anton Ravella, o en Jordi Ginebra, o en Josep Maria Mestres, o en Ferran Cucurull, o la Roser Grilla, en fi, en Ferran Viaplana, com que ens coneixem, ens fa gràcia. En nom de la Ruta Pompeu Fabra, que és l'entitat organitzadora de la ruta, en virtut d'un acord amb l'Associació d'Amics de la Vall de Cabuet, doncs us explico breument 3 idees. La primera és que la ruta podria començar al Pallars, podria començar a Borrit o també a Arenys de Noguera, però té molta raó de començar a l'Alt Urgell pel nombre elevat de documents antics que refereixen a topònims d'aquí, d'aquesta zona de l'Alt Urgell, on som concretament d'aquesta vall. Som a la vall de Cabó i tenim unes vistes magnífiques de la serra de Prada, estaria mirant cap enrere, cap al nord. Darrere trobaríem la Guàrdia d'Ares i també la serra de Baumort, mirant, diríem, cap a l'oest. Passat el cap de Baumort, doncs trobaríem la Pobla de Segur, el Pallars Jussà, al de sota, i una mica més amunt, més cap allà, al fons de la vall, Gerri de la Sala, el Pallars Sobirà. Un dels estudiosos principals dels documents conservats a l'Arxiu Capitular de la Seu d'Urgell i dels actes de consagracions d'esglésies del Bisbat d'Urgell va ser l'historiador i monjo benedictí Cebrià Baraut, fill del Vilà de Cabó. Pujant cap aquí, quan alguns ens perdíem d'una església o l'altra, doncs al costat de la carretera venim cap a Cabó i deveu haver vist, i si no ho podeu veure de tornada, el monument dedicat a Cebrià Baraut. I diu historiador de les terres d'Urgell i de les valls d'Andorra. I això és un monument del 18 de juny del 2011. Penseu que el 2017 va fer 100 anys que va néixer Baraut i Andorra va declarar aquell any Cebrià Baraut, perquè aquest senyor també va dedicar la seva recerca a les fonts documentals d'Andorra. Això és la primera idea que us volia dir. La segona és que avui estrenem o fem possible el que ja fa anys va idear, va apuntar en Ramon Pallàs, de l'Associació d'Amics de les Homilies d'Organyà. Ell va apuntar 9 punts que podria tenir els camins del català, una ruta de la llengua, i començava la ruta de la llengua, diríem, a Organyà. Per tant, d'aquests 9 punts el comencem avui. Ell simplement va apuntar a Organyà i després la direcció general, diríem, tu amb el de contingut, i diríem que la parada d'Organyà té Cabó, Organyà i la Seu d'Urgell. Estem engrescats a fer una ruta a Andorra el 2 d'abril, però això ja ho veurem si arribarà. I la tercera és agrair la participació i la implicació de la Montserriu, que la tenim aquí davant, que ens farà de guia, que és guia a Cabó i a Organyà. Ella és una organyenca activa, experta, estudiosa i sàvia de la història de Cabó i d'Organyà, membre de l'Associació d'Amics de la Vall de Cabuet, que ens acompanya també la vicepresidenta. I també agrair a Pilar Alaez, que és filla de la Seu, que és una turista denomenada, gran coneixedora de la història de la Seu i de la comarca, i membre de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell. Us hem pogut repartir una semblança biogràfica de Miret i Sans, perquè sortirà a les explicacions, i també un mapa de les esglésies romàniques de l'Alt Urgell. El mapa és l'anglesa de l'Oficina de Turisme de la Seu i la semblança és de l'Institut d'Estudis Catalans. Estem contents del temps que fa.
de moment, quan no passi tant el temps, també estarem contents i esperançats que puguem oferir la ruta de l'origen de la llengua catalana. Ens agradaria fer-ho amb regularitat, a partir d'ara, portar-la a les escoles de l'Alt Urgell i del país perquè tots plegats reconeguem i valorem el patrimoni cultural de Catalunya. Dit això, ja passo la paraula a la presidenta del Consell Comarcal perquè ens faci una salutació inicial, la senyora Josefina Lladós. Gràcies, David. Gràcies, bon dia a tothom, gràcies per ser aquí, benvinguts a l'Alt Urgell. Gràcies, Montse, perquè la Montse va ser qui em va trucar fa 2 o 3 mesos enrere un dia al Consell Comarcal per explicar-me, escolta, que hi ha això i no sabem res de ningú. I dic, com pot ser? I des del Consell Comarcal doncs, és un honor, és un orgull poder participar de la manera que vau considerar més adient en l'organització d'aquesta jornada d'avui. Jo m'hauré de disculpar, com ha dit el David, avui hi ha un acte polític important a la capital de comarca i d'aquí una estona us hauré de deixar, però a la tarda vindré a la seu. Parlàvem ara amb el secretari breument, una primera presa de contacte de política lingüística. Que important és en els temps que ens ha tocat viure fer jornades com aquesta perquè ens serveixin per autoafirmar-nos i deixar-nos de complexos a l'hora de parlar i de defensar la nostra llengua. Estem en un moment, i penso, no sé si estareu d'acord, però estem en un moment absolutament dedicat i compromès i complex de defensa de la nostra llengua. I crec que hem de ser tots molt conscients que hi hem de posar tots molt de part nostra perquè la nostra llengua continuï sent una llengua viva, una llengua rica i una llengua sobretot de futur. Insistim molt en les noves generacions. Un apunt personal, jo soc mare d'una nena d'11 anys i d'un nen de 12 que tenen molts pocs referents en català a nivell d'oci, a nivell de cultura fins i tot. I hem de treballar molt, per això fa falta que des del govern de la Generalitat s'hi faci molta feina, sense complexos, sense pors, que això és el que ens està pinallant a l'hora de defensar la nostra llengua, i la nostra llengua és la base de la nostra identitat, i no ens ha de fer por parlar tampoc d'identitats, perquè sense identitat no som ningú. Paro ja, perquè ara m'allargaria molt. Felicitats per aquestes jornades, és un plaer, és un honor poder-les viure, poder-les organitzar, felicitar a tots els organitzadors, que sigui una gran jornada per tothom i que pugui ser, que a partir d'aquí pugui continuar-hi havent moltes més, amb més gent, amb més difusió i que no parem ningú des de la nostra petita àrea diària d'activitat, de relacions cada dia, de gaudir, de disfrutar, de defensar i d'estar orgullosos de la nostra llengua. Gràcies. La paraula al secretari de Política Lingüística, el senyor Francesc Xavier Vilà. Moltes gràcies. I gràcies a tots plegats per haver vingut aquí. Avui és un dia important perquè comencem el que ens agradaria que pogués tenir una trajectòria, una trajectòria de cara al futur. La situació de la llengua catalana ara mateix és una situació delicada. Ja que he parlat de crisi, ja que he parlat d'emergències, s'estan fent servir molts termes, jo no casaré en cap d'aquests termes, però des d'un punt de vista estrictament analític, la situació de la llengua és delicada. És delicada per molts factors. És delicada perquè estem en un món amb moviments de població molt importants. I en bona mesura ens hem desacostumat, els catalans, ens hem desacostumat a integrar en català. És una cosa que han fet els nostres avantpassats fins fa molt poc, fa molt poques dècades que encara es donava com a normal, com a esperable que si venia algú de fora se li parlava en català. Ens hem desacostumat a fer això. És un moment delicat perquè estem en plena revolució tecnològica. I aquesta revolució tecnològica ha fet que d'una banda cadascú de nosaltres tinguem unes eines molt potents per poder utilitzar la llengua i ser portadors d'informació, per participar a les xarxes, per comunicar, però alhora està
fent que hi hagi un fenomen que s'assembla molt al que va passar en el món de la comarca de l'impremta. Mireu, quan va arribar la impremta, es van crear dues divisions de llengües. Hi havia les llengües que van entrar al món de la impremta i que per tant es van escriure. I es van vendre els llibres i per tant van entrar en un procés d'alfabetització de la gent. I la gent, els lectors, van prendre consciència de la importància de la seva llengua per accedir al coneixement. I d'altra banda hi va haver tot de varietats lingüístiques que van quedar fora d'aquest món. I aquestes varietats lingüístiques van passar a ser minoritzades, moltes es van dialectalitzar, es van convertir en patuesos i es van acabar esvaint. Evidentment, això no va ser només la qüestió de la tecnologia, també hi va haver un altre element, hi va haver els estats. Els estats han estat treballant, mireu, per reforçar unes varietats i per afeblir-ne unes altres. De vegades es diu, els estats maten les llengües. No és ben bé cert, els estats els fan tries. I necessitem un estat, sigui propi o propici, per fer que una llengua funcioni en el món actual. Hem parlat de tecnologia, hem parlat de migracions, hem parlat d'hàbits, de normes, d'aprendre a comportar-nos d'una manera integradora. Les llengües serveixen per moltes coses, serveixen per fer amics, serveixen per trobar feines, serveixen per la competició diària, serveixen per expressar el nostre pensament individual. Però les llengües, com deia la presidenta, tenen una altra dimensió, la dimensió identitària. I aquesta dimensió identitària el que fa és relligar-nos primer amb els nostres avantpassats i després amb nosaltres mateixos. Les llengües són un fenomen molt complex que fa que s'assemblen, gairebé són com l'ADN de les persones. Ens sentim lligats profundament a les llengües. I l'inspiració com aquesta d'aquí ens permeten fer una cosa molt important, que és donar gruix, donar densitat, explicar-nos qui som i d'on venim, i explicar-ho de manera amable, de manera atractiva. Això és un element que hem de saber compartir amb els nostres nous conciutadans. De vegades es planteja la idea del país, ara mateix tenim molts problemes per definir què volem ser quan siguem grans com a país, i això ho veiem en molts debats, no només lingüístics, que si parlem d'aeroports, que si parlem de Jocs Olímpics, que si parlem de moltes coses. Ara estem en un moment crucial, perquè no sabem què volem ser quan siguem grans. I de vegades es planteja fer un país que sigui com una mena de party, en què vindrà gent, si estaran uns anys, després se n'anirà. Aquest és un model de país, mireu, Londres és això. Ara vas a Londres i és una capital cosmopolita en què hi pots trobar de tot, polonesos, pakistanesos, etc. Però com que hi ha un estat que protegeix la identitat del Regne Unit, no en pateix gens. Nosaltres hem de decidir què volem ser quan siguem grans. Volem ser un pàrquing, volem ser una mena d'aeroport, o volem ser un país amb densitat humana, un país amb lligams, els lligams del que fan les associacions locals, els lligams que s'aconsegueixen amb l'arrelament. I aquest arrelament, que pot ser d'herència i pot ser adoptiu, perquè la gent, quan ens movem, adoptem nous països, adoptem noves llengües, i les coses no són mòbils. No és un impediment, hem de ser capaços d'acollir les persones que vinguin de fora, però hem de ser capaços de fer-ho a partir del que som. Si no, l'alternativa és convertir-nos en una societat cada vegada més esvaïda, una societat cada vegada més aigualida, en què al capdavall les identitats siguin les que ens donen les marques comercials o siguin les que ens doni l'Estat. Cadascun de nosaltres hem de fer tries. I aquestes tries són quotidianes, però també són a llarg termini. Actes com aquest ens ajuden a veure aquest lligam que podem tenir amb la terra, amb els avantpassats, amb la llengua, i fer-ho servir per projectar-nos cap al futur. En tot cas, us encoratjo a prendre decisions i a ser coherents. Moltes gràcies. Secretari, i ara té la paraula la Montse Riu, que ens farà unes primeres explicacions sobre Sant Jaume. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Benvinguts, bon dia a tothom. Bé, com ha dit en David, soc la Montse Riu, soc d'Organyà, membre de l'Associació d'Amics de la Vall de Cabuet, però bé, com tal
tanta altra gent de la comarca, treballo i resideixo a Barcelona. Bé, resideixo de forma il·legal, perquè jo no estarà empadronada al Canyà, per tant, jo voto al Canyà. I moltes vegades, sobretot quan he anat pròpiament al metge, em diu, però vostè s'hauria d'empadronar aquí. Dic, no, jo treballo, jo cotitzo, per tant, puc igualment anar al metge a Barcelona. Dic, és que és un acte de resistència. Primera, perquè a mi residir a Barcelona no em dóna cap benefici, però també és un acte de resistència. Dic, és que allà dalt som molt pocs. Bé, sí, és una qüestió també política. Dit això, com a membre de l'Associació d'Amics de la Vall de Caboet, vull dir primer de tot que aquesta associació es va crear l'any 1987 per salvaguardar i per promoure el patrimoni de la vall. I en principi la primera acció que es va fer va ser precisament arreglar aquesta església de Sant Serni, l'església romànica del segle XI. Suposo que alguns, quan heu vingut, us n'heu anat a Sant Serni, església del segle XX. L'església de Sant Serni nova, que la tenim més al nucli de la població, que és del segle... es va acabar el 1950. Aquesta estava en molt mal estat i llavors la gent de Cabó d'aquell moment va decidir de fer-ne una més a prop, també dedicada a la mateixa advocació, a Sant Serni. Doncs bé, l'associació, per sort, encara continua vigent, ha fet diverses accions i potser la darrera i una de les més importants és aquest patrimoni que són pròpiament el llinatge dels Caboet, que ara direm que són, la importància que van tenir pel Pirineu. I un dels primers textos de la llengua catalana, els greus de militaritzar, doncs bé, el 2014 es va plantejar aquest patrimoni, donar-li una consistència, donar-li una forma, i va ser quan vam començar a parlar de convertir aquesta església, l'església romànica de Sant Serni, en un centre d'interpretació, que ja ho he vist que no ho posa enlloc, centre d'interpretació. Potser tampoc ens cal, però ho és. Aquest centre d'interpretació tenim precisament al fons, després ho veureu, i tenim el facsímil dels greuges de Guitaritzant, els textos de llengua catalana. Tenim la sort precisament avui, Joan Antoni Ravella, de tenir-lo aquí, el màxim estudiós dels primers textos, com ha dit en David, però sobretot dels greuges. Donar les gràcies tant a Joan Antoni com al doctor Josep Moran, perquè precisament ells van ser, des del primer moment que van contactar amb l'Institut d'Estudis Catalans, van tenir totes les facilitats perquè ens aportessin aquest valor de coneixement per dur a terme tota aquesta tasca. I després tenim 4 plafons explicatius, un és de l'església, l'altre és del llinatge dels Caboet, i aquí teniu 2 plafons explicatius, un pròpiament del que són els greuges i l'altre, el document dels greuges, desglossat. Els greuges, i això ja us en parlarà tant en David com si en Antoni vol dir alguna cosa, ja en parlaran ells, pròpiament d'aquest aspecte. Tenim el plafó dels greuges de Guitaritzant desglossat, és a dir, el tenim amb el que seria llatí i el català antic i a sota l'adaptació al català actual, de la qual és autor Joan Antoni Ravella. Avui en dia, l'Alt Urgell, en aquests moments, té 19 municipis. Un d'aquests municipis és Organyà i l'altre és Cabó, la Vall de Cabó, un municipi de la denominació oficial la Vall de Cabó. Actualment són 2 municipis independents, però en aquest període de temps del qual parlarem, segle X, fins molt a principis del segle XIII, fins als primers anys del segle XIII, estem parlant d'un senyoriu, d'una territorialitat que tant des del punt de vista econòmic, social com jurídic o administratiu és el mateix. És el mateix. Ho dic perquè a vegades, ostres, que ara parlen d'Organyà, ara parlen de Cabó, ara parlen de Cabó. En aquest moment és el mateix. Els senyors de Caboet, el seu domini de la Vall de Cabó, de fet la Vall de Cabó, geogràficament parlant, comença al cap de la vall, cap a l'oest, i acaba a Organyà. Organyà, però òbviament des del punt de vista geogràfic és Vall de Cabó, perquè precisament hi desemboca el riu de Cabó. Això cal tenir-ho molt en compte. I després que ens trobem, d'aquest segle X, principis del segle XIII, evidentment amb un procés de feudalització, amb tot això que implica a nivell social i econòmic. Per tant, jo crec que aquests 2 aspectes han de quedar clars, perquè si no dius, ara parles d'Organyà, ara de Cabó, ara de la Canònica. Estem parlant, en aquests moments, d'un espai governat pels senyors de Caboet.
Però abans de parlar dels senyors de Cauet, parlarem de l'església de Sant Sergi, on som ara. Bé, és una església que té la seva particularitat, una església romànica. Sabem que el 1073 un habitant de Cabó, Arnau, fa unes deixes a la catedral de la Seu d'Urgell perquè consagra l'església de Sant Sergi. Per tant, a finals del segle XI, aquesta església es va consagrar i ja devia funcionar. Però cal tindre en compte que no és l'única església. Hi havia una altra, com l'església de Sant Joan, però que no sabem ben bé on era, però que hi era, sí. Bé, aquesta església, des d'un punt de vista arquitectònic, ha patit les seves remodelacions en època barroca, però bé, el que vosaltres veieu avui en dia, que és a dir, una sola nau, d'acord? Amb aquest absis cap a oest i aquest absis cap a nord, en un principi això no era així. És a dir, l'orientació inicial de l'església no és de nord a sud, sinó d'oest cap a l'est. A fora, després quan hi sortiu i us hi passegeu un moment, veureu que hi ha els fonaments de la primera nau. I tot i amb això, és una mica incongruent segons els cànons. Perquè, de fet, els cànons, ara no us ho sabria dir, però en aquell moment les esglésies havien de ser orientades a l'est, perquè és des d'on surt el sol. Tota aquesta interpretació que li puguem donar, que el sol surt per l'est, es fa la llum, diguem que seria la simbologia de que Jesucrist està present entre nosaltres, etc. Però aquesta església no està orientada a la primera construcció, no està orientada a l'est, sinó que està a l'oest. I, evidentment, ens ho indiquen les tres finestres esqueixades, l'altar, que ara el tenim aquí amagat, un altar adossat a la paret, i, més o menys en aquesta alçada, després quan ens aixequem i posem les cadires que apunten tot, veureu, aquí precisament, on som ubicats alguns de vosaltres, hi ha el fonament de l'absis sud. És a dir, en un origen tenim una església orientada a l'oest amb una capçalera trilobulada. D'acord? Per què s'orienta a l'oest? No perquè, evidentment, a Cabó no sapiguessin els punts cardinals, evidentment. D'explicacions n'hi ha un parell. La primera potser era una qüestió geològica. Potser si pot considerar que igual, evidentment, la capçalera de l'església és aquesta part més important i bé, ha d'estar sostinguda, que no s'enderroqui. Potser van considerar que no, mira, encara que no sigui el cànon establert, orientem-la a l'oest. I un altre aspecte, quan van fer els plafons explicatius, la Laia Creus, historiadora i arqueòloga, ella va apuntar la teoria de que a l'Alt Urgell hi havia un monestir tant a l'alta com a la baixa edat mitjana, que era Sant Sergi de Tavèrnoles, en Serany, al costat de la frontera amb el Principat de Torre. Sant Sergi de Tavèrnoles va ser un monestir a nivell social, polític i econòmic molt important, i potser a Cabó no volien ser menys i volien imitar l'estructura de Sant Sergi de Tavèrnoles, perquè Sant Sergi de Tavèrnoles també està orientat a l'oest. Per tant, a Cabó no volien ser menys. Aquesta és una altra teoria. Bé, el que sí sabem és que en un moment donat, pròpiament aquesta nau s'ha enderrocat, no ho sabem amb certesa, i s'obre aquesta nau de nord a sud. Quan? Doncs no ho sabem. El que sí sabem és que allà al cos del 1713 es fa aquest quadre. Principis del segle XVIII, després del Concili de Trento, que es marcava unes directrius que totes les esglésies havien de tenir cor. Doncs bé, aquest el trobem a principis del segle XVIII. Per tant, al segle XVIII aquesta nau ja funcionava, però no sabem des de quan. Quan després aparteu les cadires i us podeu aixecar, ja hi ha pròpiament el plafó explicatiu de l'església, veureu una foto dels anys 30 en la qual es veu precisament l'espai de fora que està edificat. Per què? Doncs perquè aquest espai, que era la primera nau, va fer durant molts i molts de segles de rectoria. Per tant, bé, tenim l'església de Sant Sergi, que té aquesta particularitat. No totes les esglésies, per motiu que sigui, són orientades a l'est, sinó que aquesta precisament té la particularitat de ser orientada en un principi a l'oest.
Això pel que fa a l'Església. No sé si algú, si vol preguntar alguna cosa, jo li puc contestar. Si no, passarem al llinatge dels senyors de Campuet. A veure, sense voler donar ni moltes dates ni moltes dades, perquè fem una cosa amena i que després puguem apartar cadires, és a dir, no, després primera puc els greuges, que estaria a la corona, precisament, d'aquest centre d'interpretació, però que després puguem apartar cadires i que la gent també es pugui atansar pròpiament a llegir les rancores de veritat més gran. Qui eren aquests senyors de Campuet? Han dit que ens trobem al segle X, els senyors de Campuet els tenim documentats a meitats del segle X, ens trobem en aquest període en què segle X aquí tenim pròpiament que això, el Principat d'Andorra, és comtat d'Urgell, uns comtes d'Urgell que cada vegada més els interessa bé poc la part nord del comtat i prefereixen anar cap a la part sud del comtat, perquè allà hi havia la conquesta a l'Àndalus. Per tant, ells prefereixen, evidentment, conquerir terres a l'Àndalus amb el que això comporta a nivell de beneficis. I clar, aquesta part nord del comtat hi havia tota una sèrie de vescomtes, un vescomte, el vescomtat de Castellbò, i tota una sèrie de senyors feudals, de famílies, de nissagues que havien de gestionar aquest territori. Un d'aquests eren els Campuet. Clar, els Campuet, tots hem sentit això de que, bé, si la reina Elisabet II d'Anglaterra és cap d'estat de molts països de la Commonwealth, Andorra té el seu propi govern, però té dos caps d'estat ben curiosos. El president de la República Francesa, el senyor Macron, i el bisbe d'Urgell. Doncs bé, que el senyor Macron avui en dia sigui un dels caps d'estat d'Andorra, l'origen el té a Cabó. Potser després hagués pogut passar coses i no hagués sigut així, o unes altres vicissituds històriques, però l'origen és a Cabó. Moltes vegades es diu, és a Foix. No, però Foix, el Foix no li ve perquè sí. Els comtes de Foix, que siguin els avantpassats a nivell del que podríem dir de drets sobre el Principat, no els hi ve per ells, sinó que els hi ve per Cabó. Aquesta nissaga, els Campuet, tenien, que la tenim fins a principis del segle XIII, eren senyors de la vall de Cabó, és a dir, aquesta vall que va pròpiament des del cap de la vall fins a l'actual Organyà, i també ho eren pròpiament de la vall de Sant Joan, que seria la vall de Sant Joan és pròpiament el municipi de les Valls, si no m'equivoco, les Valls del Valira, l'actual municipi de les Valls del Valira, tocant el Principat d'Andorra. I se sap que ja en aquest segle XI, sobretot, ja hi havia possessions dels Campuet al Principat d'Andorra. Ara bé, no és fins a mitjans del segle XII, 1133, que els Campuet es converteixen en el que serien els gestors del domini útil de les valls d'Andorra. I això ho va molt fàcil, ja ho hem dit. Un comte d'Urgell que cada vegada a la part nord del comtat li interessa menys, se'n va cap a la part sud, i aquí ven el comte d'Urgell pròpiament aquesta part nord, sobretot la vall d'Andorra, el bisbe d'Urgell. Ja tenim així el poder laic, el poder religiós, tots els feudals, cadascú fent la seva tasca, i aquest bisbe d'Urgell, aquest bisbat d'Urgell, necessita nissagues, famílies fidels, perquè els Campuet eren molt fidels pròpiament al bisbe d'Urgell, necessiten famílies llinatges que els gestionin aquest territori. I aquí precisament apareixen els senyors de Campuet, gestionant aquest territori. El domini minent, és a dir, ells no ho impliquen, tenien uns drets i tenien unes... Bé, els andorrans tenien que servir una sèrie de drets cap als Campuet, però això no vol dir que ells fossin el que podríem entendre avui com els amos. Perquè, evidentment, el domini minent eren els bisbes d'Urgell. Clar, la nissaga dels Campuet s'acaba amb Arnaua de Campuet, que després, no avui, però si diríeu un altre dia, el que és pròpiament la població de Campuet, el monument en aquesta Arnaua de Campuet. De fet, a Andorra, al parc central d'Escaldes-Engordany, on ara fan aquella mena de torres bessones a l'andorrana, doncs allà hi ha una estàtua d'Arnaua de Campuet. Arnaua de Campuet és la darrera pobilla, té els drets de la vall de Cabó, Sant Joan, les valls d'Andorra, i es casa amb Arnau, amb el vescomte Arnau de Castellbò. Tenen una filla, Ermesenda, i la casen amb un dels poderosos d'aquell moment, els comtes de Foix.
es casa amb Roger Bernat Comte de Foix. Doncs bé, els drets dels Caboet Castellbò passen a Foix. Els comtes de Foix, a la llarga, emparenten amb els reis de Navarra, els Albret i els Borbons. Perquè quan Navarra, el regne de Navarra, quan Ferran el Catòlic, diguem-ne, invaeix i s'apodera del que seria Navarra per la corona aragonesa, o aquí hispànica, si ja ho volem dir així, els reis propis de Navarra se'n van al que avui anomenaríem la Navarra francesa, se'n van a Pau, o a Pau, com ho vulguem dir. Clar, allà queden pròpiament els reis de Navarra com a tal, i un d'aquests reis de Navarra, Enric III, és qui puja al tron francès com Enric IV. És aquest que va dir que es valia una missa. Doncs bé, aquest. Doncs aquest senyor, Enric III de Navarra, guarda França, darrere seu porta tota aquesta motxilla. És a dir, entre altres coses, és també un príncep d'Andorra. Arriba una revolució francesa, els revolucionaris francesos diuen als andorrans: mireu, tot això de senyors i consenyors, tot això és antic, és feudal, ara comença una nova era, no volem saber res. Però clar, i ara no m'allargaré. Els andorrans, evidentment, sempre han buscat mantenir l'equilibri entre aquests dos grans estats, aquestes dues grans monarquies, la hispànica i la francesa, i quan Napoleó va accedir al poder, li van demanar que tornés a ser un príncep d'Andorra, que fes aquesta funció. Doncs bé, els Caboet, pràcticament, si han passat a la història per alguna cosa, seria per aquest fet, però també sense proposar-s'ho per ser el que és pròpiament per donar lloc a un dels primers documents en llengua catalana, com són els greuges de Guitarizar. Després també dels Caboet, Guitarizar i Gibel·lina de Montferrer, la seva dona, quan anem a Organyà, explicarem tota la vinculació que tenien amb la part sud del senyoriu, que és Organyà, perquè no se sap ben bé que els Caboet ho vivien, alguns diuen a Cabó, els altres a Organyà. Evidentment no ho sabem, perquè no està prou documentat, però més enllà d'això és evident que els Caboet, una de les seves finalitats des del principi de la nissaga és enaltir, embellir i dotar la canònica d'Organyà, l'actual església de Santa Maria. Però això ja en parlarem, Organyà. És ara perquè tingueu aquesta visió global de Sant Serni, però també d'aquell llinatge que sense proposar-s'ho doncs han passat a la història per aquests dos grans aspectes. Unes rancures, ja per exemple, deixeu-me que faci un apunt, el 2019 la revista Descobrir Catalunya va fer precisament un reportatge sobre els primers textos a l'Alt Urgell, va parlar de Cabó i va parlar d'Organyà, i li van donar l'encàrrec a l'escriptora pallaresa, no digui que és de Barcelona, però ja és pallaresa que barcelonina, Núria García Quera, i li van donar pròpiament que fes el redactat. I una de les coses que va dir molt simpàtiques va ser: el català sorgeix d'una gran emprenyada. Doncs bé, aquesta gran emprenyada era la que tenia precisament Guitarizar, perquè als seus vassalls li havien incomplert els pactes. I aquí ho deixo, perquè els greuges ja ens els explicarà en David. Et cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Organyà, continuem. La Montse, que quan escrius un missatge de correu electrònic no escrius montserriu o montse.riu@gmail.com, sinó que escrius, i em sembla que deu tenir una significació especial, Arnau a Caboet. Moltes gràcies, Montse. Jo, aquí davant vostre, davant Rebella, jo no sé tant, el que he fet és apuntar-me 4 coses que tinguin a veure amb els greuges i amb els orígens de la llengua i aquí on som, i més o menys intentar transmetre-los-les. Al començament us parlava de l'elevat nombre de topònims que refereixen a aquesta zona. Aquesta zona vol dir el Pagus Urgellensis, que incloïa les valls andorrensis. I aleshores, només a l'acte de consagració de la Seu d'Urgell, una informació que se sap des de fa temps, que hi ha fins a 300 poblacions, no arriba, de topònims, entre els quals hi ha Estamariu, Arfa, la Seu d'Urgell, Adrall, Sant Tirs, Noves de Segre. Si ens movem en aquest entorn, i d'Andorra, Ordino, Encamp, La Massana, Canillo,
i també Organyà, i també Cabó, i en aquest cas som a les valls capodensis. Doncs bé, en els greuges de Guitart Guisard, en aquest plafons que us deia la Montse, doncs s'esmenta, per exemple, el castell de Capodet, el castell de Cabuet, i s'esmenta que es queixa també que li han pres un bou d'Olivares. Olivares és aquí baix, o la casa de Buixadera. Això dels documents escrits són la punta d'un iceberg. Comencen a aparèixer algunes paraules escrites a partir del segle IX. I aquestes paraules, primer són paraules, després són com més construccions, cada vegada n'hi ha més, però la llengua catalana diríem que ja es parla des de principis del segle VIII. Els greuges són, aquí els plafons ho veureu com de finals del segle XI, però segons estudis recents, doncs sembla que es van escriure 1105-1106, per tant això ja ens situa a començaments del segle XII. És un estudi que encara no s'ha publicat, i jo naturalment ho dec, ho sé, perquè la Montserrat m'ho va explicar. Però formes d'aquestes que comencen a aparèixer i que els que saben diuen això ja és català, el castell que li comanà, que li va confiar en les hostes i en les cavalgades, en les hostes, en els exèrcits militars i a cavall, i diu, si Guillem Arnau no facia tal cosa que Reçà no en volgués o no en pogués, això ja sona català, que fa 700 anys, però català. Totes les llengües romàniques tenen dues dates de naixement. La de la llengua oral, que és difícil de precisar, perquè en quin moment s'acaba de parlar llatí parlat i comença a ser diferent. Això és difícil, els que hi entenen diuen que el català a principis del segle VIII, i en canvi el francès potser a principis del segle VII. I l'altra data de naixement també és difícil de precisar, que és els documents escrits. Per què és difícil? Perquè si aquí hi ha una paraula, aquest ja és un primer text, i aquí n'hi ha dues o aquí n'hi ha tres, que no són paraules que identifiquem avui en dia fàcilment, sinó que allò era una derivació que ja en llatí ja no es deia aquella forma concreta. I quan tenen els experts un document al davant, el que fan és intentar, perquè sovint no van datats, i per tant, segons els personatges que s'esmenten en aquell document, de quan van néixer, de quan van morir, doncs es poden datar, i d'aquí que diguin aproximadament aquest text deu ser o dels fets històrics que s'hi parlen, o també de l'estudi concret de les formes lingüístiques. Això és d'aquest segle, perquè més endavant va anar d'una altra manera. Hi ha vacil·lacions gràfiques, si ens entretinguéssim a mirar en els plafons aquest text dels greuges pròpiament, veuríem que lingüísticament no coincideixen, naturalment que n'hi havia. Com no n'hi havia d'haver si per primera vegada els escrivans reflectien la llengua parlada sense tenir-ne cap pauta prèvia, o que, escrit de diferents maneres, el mateix nom de Guillem, també el comandar, comanner, tantes com vulgueu. I els experts diuen, tenen una sintaxi poc desenvolupada, aquests textos. Venen a dir, sempre es fan servir les mateixes estructures, i els greuges de Guitart Guisard són un exemple d'això quan diuen he comanat en el Mir Arnau, i li va confiar a Mir Arnau, et si Guillem Arnau me facia, i si Guillem Arnau tal, i això, et ipsa honor, i en aquesta propietat, dixit mi Guillem Arnau, i a mi em va dir Guillem Arnau, o sobretot les rancures, els greuges pròpiament, segueix l'estructura de rancurment de la cavalleria, em queixo de la tropa a cavall, rancurme quan desmentist ma muller, em queixo que va desmentir la meva muller, rancurment de Mir Arnau, em queixo de Mir Arnau. Els greuges són el primer document en català? Doncs és difícil de dir, per això que us dèiem ara. Hi ha qui d'això en fa una batalla en el sentit que tothom vol ser el primer, això deu ser condició humana, no? El que importa no és si nosaltres som primers o segons, el que importa és que hi ha un conjunt de documents que se situen al mateix lloc, les mateixes valls, i que demostren el que demostren. I això és interessant, això que us deia, no? Al segle IX paraules soltes, al segle X algunes construccions, en català, dins d'un text que era llatí,
i al segle XI això cada vegada va a més, i un exemple doncs, poden ser els juraments feudals. Per exemple, un jurament feudal d'un castlà era l'encarregat d'un castell que es deia Radulf Oriol i que jura fidelitat al comte Ramon IV de Pallars Jussà. Això pot ser del segle XI, on ja sovintegen les paraules en català, o un jurament de compareixença a la catedral de Barcelona d'un senyor que deia: d'acord, jo arribaré sense armes a una llegua de Barcelona. Una llegua de Barcelona me'ls trauré les armes, però fins aleshores no, aniré armat pel camí. O a finals del segle XI, on sembla que ja predomina més el català que el llatí. I aquí trobem els greuges. Diríem que al segle XII ja hi ha els documents escrits intencionadament en català. Jo em vaig mirant de fons enrere per si més bestiesos del compte, Joan Anton em corregeix. Aixecarem la mà. Per exemple, al segle XII, doncs, el jurament de Pau i Treva del comte Pere Ramon de Pallars Jussà al bisbat d'Urgell. Això és més o menys de l'any 1100. O, com els greuges dels homes de Sant Pere de Grau d'Escales, que en aquest cas és el Soson Clams, famós, que és una de les construccions que es diu Soson Clams, és això, són greuges. I només per acabar una última idea, i és que l'interès per conèixer els textos, els primers textos en llengua catalana, ve d'abans del naixement com a ciència de la lingüística i de la filologia romànica, ve d'abans. I les societats en diferents èpoques han tingut l'interès per saber això, quina és la primera traça que podríem trobar. Antoni de Bastero, Josep de Mora i Casà, això ho expliquem aquest personatge a la ruta contra el Fabra, lligat a la Reial Acadèmia de les Lletres. Estem parlant de fa segles i modernament també, contínuament, d'aquí el que us deia del canvi de datació dels greuges. Josep Moran, que cita la Montserriu, en Ravella, l'Oliver Vergés, Carles Gascon, Josep Maria Salbrac. Però totes les teories, les d'abans i les d'ara, comparteixen una troballa. És que hi ha paraules, hi ha construccions en aquests textos i els sabem identificar. I aleshores, quan això un investigador o un altre ho troba un tresor. I aleshores ve a Organyà, ja direm que les homilies han sigut en aquest sentit un tresor afortunat, que ha tingut fortuna, els greuges fins ara no tant, i esperem que a partir d'ara sí. I pel que fa a la fortuna, doncs ho dèiem venint cap aquí, i és que bé, doncs les societats n'estan ben contentes d'això i potser recordareu perquè el 1977, molts dels que són aquí ja hi eren, el 1977 recordareu que a Sant Millan de la Cogolla es va celebrar el mil·lenari de la llengua castellana, perquè aquell text del 977 era cabdal, i Sant Millan de la Cogolla es coneixia poc, i a partir d'aquell moment es va començar a conèixer més. Després els investigadors van veure que el text no era de finals del segle X, del 977, sinó d'una mica més tard, però és el que deia Manuel Cuyàs, ja que tenim la Roser Trilla aquí, el gran Mataró, que deia que nosaltres ens van ensenyar les glosses emilianenses. I nosaltres no ens van ensenyar ni tan sols les homilies d'Organyà, vull dir quan anàvem a l'escola. De manera que ara recuperem el nostre patrimoni cultural. O les glosses de Reichenau, que són o que representen l'inici del francès, i que als francesos ja els agrada recordar-ho, però esclar, els sap greu que això es vagi trobar en una abadia que pertany a Alemanya. Mòtica de França, o les Placini, Cassinesi, dels italians, que representen l'inici de l'italià, que parlem d'unes declaracions jurades del segle X. Bé, el mil·lenari de Catalunya va ser el 1988, però aquí anava lligat a un motiu polític, deixar de ser vassalls dels reis de França. I fins aquí el que jo us volia una mica explicar. Potser, Joan Anton, hi vol fer algun comentari, et sembla? Passo el micro, que... Què et sembla? Passo el micro. Si fem algun que sigui breu, no cansem. Molt breument, tot el que has explicat no he aixecat la mà, estava tot molt bé, precisament se sent bé. Sí.
precisament costa de resumir-ho, fins i tot els que ho hem viscut i que ens hi hem barallat contínuament, a vegades costa de saber-ho transmetre, que la gent ho entengui, perquè és una miqueta embolicat. Aquí, una mica connectant amb el que deies, només aquest breu apunt, aquesta idea, aquesta importància de quins són els primers textos, de quin és el primer text, aquesta voluntat durant molts anys, més que d'estudiar-los, doncs d'aconseguir trobar un text més antic cada vegada. Ja dius això, van celebrar el mil·lenari, després de veure que no, i a més aquella llengua caldria veure quina llengua és i si és castellà, però bé. En tot cas, hi havia com una obsessió pensant en una vocació que el que seria és, si aconseguim un text més antic, la nostra llengua és més antiga. Amb aquesta confusió entre el que és la formació de la llengua i l'aparició de les primeres mostres de la llengua. Sabem que les llengües romàniques es formen totes si fan al mateix temps, com es diu, com a molt es pensa que potser el francès una mica abans, però que en tot cas estava això voltant entre el final del segle VII i sobretot el començament del segle VIII. El que diríem, si algú parlés en aquell moment amb llatí canònic, no l'hauríem entès. Per tant, per això ja diem que parlem una llengua diferent, perquè si recuperéssim el llatí tal com era, doncs ja no s'entendria. La qüestió és que sí que hi ha hagut aquesta obsessió i aquesta dificultat, a més, tal com es deia, i explicaves que els textos es documenten, no porten data, la majoria, i a més es documenten per aquestes forquilles a partir de les persones que hi apareixen, de fets, d'esdeveniments. Si és entre el 1048 o entre el 1025 i el 1048, clar, dius, per què aquests anys? Doncs és per això, perquè ho identifiques a partir de la informació. Aquí ara hi hauria aquesta novetat de veure si els greuges no són de l'edat, és a dir, dels anys que s'havia considerat tradicionalment a partir de la datació que en fa Miret mateix, sinó que podrien ser una mica posteriors. Això, a la pràctica, qui ho ha d'establir són els historiadors, i bé que s'ho mirin, des del punt de vista patrimonial, no hem de patir, té el mateix valor, estem parlant que ens situem encara més dins d'aquesta forquilla, l'ampliem una mica, és un text, digue-li, del tombant del segle XI, serà dels últims anys o dels primers anys, però en tot cas el text, pel seu valor com a patrimoni cultural, des del punt de vista lingüístic, té el mateix. En aquest sentit, en algun moment, i amb això acabaria, hi ha hagut més interès això, alguns debats que no pas estudiar-los, aquests textos. Miret el dona a conèixer el 1908, més Moliner Brasés el reprodueix el 1911, no en sabem res més fins que el reprodueix Paul Russell Gebet el 1965 i aleshores sí que va sortint en alguna antologia com la de Luis Rubio el 1979, la de Moran i Martí Castell el 86 i després la de Moran i Mila de l'any 2001. I això, d'alguna manera, podem veure que primer se n'ocupen o hi tenen interès els historiadors, però jo tampoc tens gran informació de que s'estudiessin més a banda de descobrir-los i publicar-los. Després passa al món de la lingüística històrica, perquè són aquestes antologies dels anys 60, 70, 80 fins al 2000, però estudis, pràcticament no n'hi ha. N'hi ha un, que el vaig fer jo, i allò, perdoneu que parli de mi, com deia el doctor Badia, però jo el vaig fer mentre feia el curs de doctorat, i quan l'estava fent, és a dir, el vaig fer perquè resulta que en el camp de la gramàtica històrica així, hi havia moltes coses que ningú havia estudiat. Això et cridava molt l'atenció quan en altres àmbits de la lingüística estava tothom, per dir manera, tothom de la mateixa tomaquera estudiant el mateix. Aleshores, jo mentre l'estava fent l'estudi, jo mateix no m'ho creia, tenia por, per dir-ho manera, que sortiria un altre estudi i que d'alguna manera havia estat mal informat, perquè semblava mentida que aquest text que ja Miret, quan el publica 4 anys després d'haver publicat les homilies, diu que és el primer text en català, que ningú se l'hagués, a banda d'haver-lo reproduït, que ningú l'hagués estudiat. I resulta que no l'havia estudiat ningú. Per tant, això és el que dèiem, tenim un patrimoni molt ric, que més o menys es coneix, que costa de divulgar i que a més encara hi ha molta feina a fer. I que el que és important és que se'n facin més estudis. Només aquesta cosa. Gràcies.
Bé, el que sí volia comentar, això m'he oblidat, pintures, aquesta església n'hi ha una mica aquí, però no sabem si són romàniques o renaixentistes o barroques, però aquí tenim una mica de pintura, d'acord? Apuntar això. Em sembla que són les 11, sí, pràcticament les 11, dir que a les 12 hem de ser Organyà. Pel que fa pròpiament a la logística, Organyà, a diferència de Cabó, potser fa més bon aparcar o no, perquè aquí ho hem tingut molt bé, hem tingut els membres de l'associació que ens han indicat que aquí cap allà. Una cosa que hem pensat pròpiament un cop s'entri a Organyà, abans d'entrar pròpiament a la població, tenim